Bueno, aquí nos encontramos en lo que es el paraje de la Palaya. Ens trobem al paratge de la Palaya, un berenador situat en la part baixa del parc de muntanya de Sant Gaietà. Des d'ací podem fer diverses activitats, per exemple, anar al Salt de la Llegua, que fa frontera amb els nostres veïns d'Albatera, pujar a la Mitjana i donar-li la volta finalitzant al mateix punt, o també podem pujar al cim del Raig situat a la dreta del parc de Sant Gaietà. Luego, como no, pues para finalizar, ya que estamos en el merendero, pues siempre podemos finalizar. Per a finalitzar, ja que estem en el berenador, podem finalitzar amb un berenar sense oblidar que encara que estiguem en un berenador, no hi ha que deixar la brosa solta per ací. Els escombraires no pugen fins ací i som nosaltres els que hem de fer-nos càrrec de portar la brosa fins als contenidors.